llegenda que fa molt de temps, en certa part de l'Índia, regnava un rei anomenat Shiva i una reina anomenada Shava. En una de la batalla en les quals va participar el seu exèrcit, va perdre el seu fill i això va deixar eternament consternat. Tot el que li oferien els seus súbdits aconseguia alegrar-lo. Un bon dia uns savis van presentar en la seva cort i van demanar audiència. Els reis es van fer passar i els savis van presentar un joc que van assegurar que aconseguiria divertir-los, els escacs. Després d'integrar-lo en un tauler amb les seues peces i explicar-li les regles, els reis van jugar i es van sentir meravellats. Van jugar i la seva pena va desaparèixer en gran part. Els savis ho havien aconseguit. Els reis, agraïts per tal regal, es van dir als savis: volem recompensar-vos dignament amb el millor joc que heu inventat. Som bastants rics com per a poder complir el vostre desig més elevat. Vos donarem el que demaneu i el rebreu. No siguin tímids, expresseu el vostre desig. No escatimaré res per a satisfer-ho. Oh, majestats, no és el vostre poder. Vostès no som temps per lamentar la nostra resposta. Us comunicarem la nostra petició. Quan els demás savis van presentar de nou davant del tron, van deixar meravellats els reis amb la seva petició, per la seva modèstia, per lo poc que demanaven. Majestats, ordeneu que ens entreguen un gra d'arròs per a la primera casella d'escacs. Un simple gra d'arròs? Sí, majestat. Per a la segona casella, 2. Per a la tercera, 4. Per a la quarta, 8. Per a la cinquena, 7. Per a la sisena, 32. Prou! Rebreu l'arròs corresponent a les 64 caselles del tauler, d'acord al vostre desig. Per cada casella, el doble quantitat que per l'anterior. Però heu de saber que la vostra petició s'indigna de la nostra generositat. En demanar-me tan miserable, recompensa, menysprés i reverent de la nostra benevolència. En veritat que, com a savis que sou, hauríeu d'haver donat major prova de respecte als majestats. Retireu-vos. Els nostres servidors vos donaran un sac amb l'arròs que necessiteu. El que vostè demana, majestat, per a ser un La vostra ordre s'està complint. Els matemàtics de la cort estan calculant el gras que li correspon. Els reis van fer cara de sorpresa. No estaven acostumats al fred i cada tant a complir les seues ordres. Al retirar-se a dormir, els reis van preguntar de nou als guàrdies que quant de temps feia que els savis havien
Majestats, els teus matemàtics treballen sense descans i esperen acabar els càlculs a la nit. Per què va tan poc a poc aquest assumpte? Que demà abans que em despertem hagin d'entregar fins a l'últim gra d'arròs. No acostumen a les dues vegades la mateixa hora. Al matí van comunicar als reis que els matemàtics demanaven audiència per a presentar-los un informe molt important. El rei va demanar que esperen entrar. Abans de començar el vostre informe, volia saber si s'ha entregat la miserable recompensa que els savis han sol·licitat. Precisament per això ens hem atrevit a presentar-nos tan prompte. Hem calculat escrupolosament la quantitat de grans que demanen els savis. Resulta una xifra tan enorme. Siga conforme la seva magnitud, els nostres graners no en cobriran. Em promet donar-li aquesta recompensa i, per tant, cal entregar-los. Majestat, no depèn de la vostra voluntat complir sembrar de sí. En tots els nostres graners no existeix la quantitat d'arròs que exigeixen els savis. Tampoc en els graners de tot el regne. Fins als graners del món sencer són insuficients. Si de veritat voleu donar la recompensa promesa als savis, maneu de secar tots els mars i oceans, i fondre el gel i els vinyats del mar. Després, amb el terreny que es aconseguisca, maneu plantar una collita d'arròs. I tot l'arròs que envuelve en aquella collita, maneu que entreguen els savis. Només llavors rebrà la seva recompensa. Dis-me quina és aquella xifra tan enorme. Oh, Majestat, 5.733.709.551.615. Mai havien escoltat una xifra així? Quina barbaritat! Majestats, no volem acceptar el vostre regal. Tenim suficient amb haver aconseguit que tornareu a estar feliç. I a més, hem donat una lliçó matemàtica que no s'esperava.